Hola a totes i a tots, soc l'Antònia Laínez i avui continuarem jugant amb els cossos geomètrics que tenim al nostre voltant. Torneu a pegar un cop d'ull a la casa i torneu a recopilar totes aquelles capses, capsetes, capsotes i objectes que tenen formes geomètriques diferents. D'aquesta manera, avui us proposo que podem estampar o resseguir el contorn de la base de cada un d'aquests cossos geomètrics, com poden ser els cilindres. Cada cilindre deixa una estampació diferent. Podem buscar-ne de diferents mides i jugar a col·locar-los. Preparem un taulell per poder compartir amb els nostres germans o els nostres pares. També ho podem fer amb diferents objectes, amb altres cossos geomètrics, per poder variar. Aquest és el repte d'avui. Prepareu tantes plantilles com vulgueu. Jugueu amb la gent que teniu més a prop. Fins a la propera!